Pensa globalment. Actua localment. Has sentit a parlar del canvi climàtic o l'efecte hivernacle? Segurament sí que n'hauràs sentit a parlar, però si aquest no és el cas, potser és perquè no has pensat que el comentari Ja cal que plogui, que fa molt que no plou. i el poc fred que ha fet aquests últims mesos també hi formen part. I és per aquest motiu que els alumnes de quart d'ESO de l'Institut La Miquela hem decidit enfrontar aquest tema del qual se'n sol parlar molt i se'n sol fer poc. La Grinquela començarà a actuar perquè sempre estem donant-li voltes al mateix tema, una vegada i una altra. Però no pensem en donar solució, per molt petita i insignificant que sigui. Així que si tu, alumne, professor, pare, mare o qualsevol persona hi vols aportar el teu granet de sorra, benvingut o benvinguda al Grinquela.